Quadres, penjolls i manualitats de molts estils i de materials molt variats es van poder veure aquest diumenge a la Fira de la Pintura i l'Artesania d'aquest any. Tot i que la celebració de la fira es va posar en perill a causa de la pluja del matí, des de l'organització es va acabar decidint tirar endavant l'edició d'enguany i arriscar-se. La decisió va valdre la pena, ja que cap al migdia el centre de Cardedeu era ple de curiosos que es passejaven per la fira, tot buscant aquella peça d'artesania que els fes més al pes o trobant algun moment per compartir aficions artístiques. Des de l'organització, l'edició d'enguany es valora molt positivament, tot i disposar de menys paradetes. Aquest any la veritat és que tenim doncs, unes 6 o 7 paradetes menys que l'any passat. Algunes ens han dit a primera hora al dematí que no podien venir, i, bueno, però de gent jo diria que està passant tanta o més que l'any passat. Així, aquest diumenge, a mans de l'art, de la pintura o de les manualitats, van poder gaudir d'aquestes artesanies tot passejant pel centre del poble.